quin aire fa. No sé si me sentirà. Ai. Coseta. Estem passejant de Noa. Ui, sí, ja sé el que vull. Què vol passejar-la ella? Bueno, avui vos porto un tema repetit. Repetit, no sé, això per als molts fans, que veuen tots els directes. Igual els sona, però segur que no m'eix igual, perquè el vaig fer un dia que tenia pressa, que estava jo pensant en altres coses, i que és un tema que voldria tornar a traure perquè és molt important en psicologia i en teràpia. És el tema del procés de canvi. El canvi, o sigui, nosaltres els psicòlegs som agents de canvi. O sigui, jo quan dic això vull dir que ajudem a que les persones canvien, o sigui, que superen alguna dificultat, alguna època difícil, superen alguna fòbia, algun problema de control, d'autocontrol, o aconseguisquen ser les persones que volen ser. Nosaltres els ajudem a que canvien, però per tant hem estudiat el procés de canvi. El canvi és un procés. Per tant, se produeix a poquet. Hi ha persones que canvien certes coses molt de pressa i persones que canvien poquet a poquet. O sigui, la mateixa persona per a una cosa pot canviar ràpidament i per a altra cosa costar-li un poquet més. I bueno, la cosa és aprendre cadascú a acceptar el ritme del seu canvi. Com és aquest procés de canvi? Jo crec que quasi mai és lineal, en plan, jo començo una cosa i continuo recte i arribe a on vull. Quasi mai és lineal. Sempre n'hi ha recaigudes, n'hi ha èpoques que tornes a lo que fes abans, tornes a fer alguna cosa que consideres que no estava bé. Per exemple, una persona que tinga por als gossos, que estiga superant-la, però que un dia se troba que torna a assustar-se quan veu un gos. I diu, ai, però si jo el tenia superat. I pensar que no està funcionant la tècnica. Hem d'acceptar que existeix això. Les persones tendim a fer el que sempre hem fet, a el que estem acostumats a fer, per comoditat, per no estar pensant sempre en què fer, què deixar de fer. Un ha d'acceptar que aquest procés de canvi pot tindre aquests abaixons, aquestes èpoques de que pareix que no avancem, que tornem arrere. Per això jo dic que el procés de canvi se produeix en espiral. O sigui, un poquet avant, un poquet arrere, un poquet avant i un poquet arrere. I el que dic és que quasi mai tornem a estar pitjor de lo que estàvem. Mare meua, que vaig costar amunt. Ai, bon fer. D'això volia parlar, del procés de canvi i d'acceptar que el canvi no siga lineal, que tinga altibaixos. Altibaixos es diu? No sé. Bueno, i això, d'això volia parlar-vos. Espero que vos hagi resultat interessant i això, ens vegem un altre dia. Gràcies. Vols dir alguna cosa, Marina? Ah? Ai!